Benvinguts a la segona part del taller de sensibilització musical. Avui vos presentaré alguns dels objectes que feim servir a les nostres classes. No els feim servir tots, tampoc no feim servir sempre objectes, perquè és important que els nens distingeixin entre cançons amb objectes i cançons sense objectes. Mocadors. Què poden fer els mocadors? Cantar i dur la pulsació. Yam pam pam pararam tiarararararam tiaram taram tarararararararam yam pam pam pararam tiarararararam yaram param parararararararam tarararararam tarararararam tarararararararam tarararararararam yarararararararam tarararararam tarararararararam tiarararararararam. Com podeu veure, aquesta cançó té dues parts. La primera, amb un ritme més marcat i irregular, això és molt important, no cantar sempre en els nens en ritmes regulars. Aquesta cançó té un ritme de 3 més 2. Pam, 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 pararam, parabarabarara. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, pam, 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 pam. I la segona part sí que és un ritme regular de 3. Tam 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 tarara, 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 tarararararam. Amb això els nens agafen consciència de ritmes, no només de ritmes regulars, sinó de ritmes irregulars que a la llarga, si segueixen en sa formació musical, els serà més fàcil entrar a dins aquest tipus de ritmes. Un altre objecte que feim servir molt és la pilota. La pilota simplement la mos anem passant. Param, param, tararam, taram, taram, tararam, taram, taram, tararam, taram, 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 tararam, taram, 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 tararam. Taram, taram, tararam, param, param, pararam, taram, taram, taram. La mos podem anar passant així o d'una a l'altra. També tenim... amb això disfruten els nens. Això és un paracaigudes. Això se posa, s'estén a terra. Hi ha diverses formes de jugar, ja siga agafant cada un el cap, un cap, i donar voltes. Rollo, rollo, Sant Miquel, tots els àngels fan el cel, carregats amb un baúl, tira't de cul! Una altra cosa que disfruten molt és ficar-se de dins, i els papàs i les mamàs anaven balancejant les paracaigudes. Clar, amb això només hi pot haver un nin aquí de dins. O també que els nins hi posen a baix. I anar pujant entre els papàs, pujant i baixant per aquelles notes, els seus nens de baix. Això qualsevol cançó. També tenim les cintes de colors. Que per les cintes de colors tenim una cosa que se diu musicograma. És un dibuix que representa una cançó. Amb aquests dibuixos podeu veure quins moviments heu de fer. Encara que no sapigueu com fer servir un musicograma, basta escoltar la cançó i seguir el dibuix de la música. No necessiteu un dibuix físic. Basta escoltar la cançó per saber quin moviment vos demana aquesta cançó. Per exemple, amb aquest musicograma, fem això.
baixa. Quins moviments poden fer? Per això tenim les cintes de colors que ens ajuden. Anem a fer un repàs del material que solem utilitzar a sensibilització. Tenim el pal de pluja, que és un pal farcit amb grans d'arròs. Tenim els ous o shakers. Tenim els mocadors. Pilota. Cintes de colors. I un paracaigudes. Aquí, el segon taller de sensibilització musical. Espero que vos hagi agradat.